Aquesta vegada hem deixat els refugis de la guerra, però no hem deixat el barri del Puig, tan concretament en aquest lloc on ens trobem, que són que són els safaretjos públics. Aquests safaretjos públics es van fer a l'any 1910, perquè en el lloc que ens trobem, per no dir a tot Sant Feliu, no hi havia a les cases, no tenien aigua potable. Sí tenien aigua per poder rentar la roba, esterrejar el terra i totes aquestes coses. I llavors què va passar? Que les autoritats varen dir la manera de poder solucionar tot això, perquè la gent, per poder, com veurem després amb unes fotografies, la gent anava a rentar la roba en el final de les rieres que voltaven Sant Feliu. Sant Feliu teníem diverses rieres, totes amb molta aigua, però com tot en aquest món, tot s'acaba i les rieres també varen quedar amb poca aigua. Llavors què passava? Que l'aigua bruta, amb el temps, amb el sol i amb el que fos, feia mal olor. I va ser que em van dir, ui, això no pot ser. I les autoritats varen fer aquí on estem, on ens trobem, amb aquests safaretjos, que era per rentar la roba totes aquelles persones que a casa seva no podien rentar-la, ni estendre-la per assecar-la. Què va passar? Que quan ho varen tenir fet, llavors l'havien d'estendre. A on te les tenien? Aquí darrere. Aquí hi ha un estenedor, hi havia un estenedor amb uns cables i en allà la gent era on es tenia la roba perquè s'assequés. I quan estava seca, molts ja se l'enduien. O bé, ja se l'enduien directe quan havien acabat de rentar la roba. Aquests safaretjos s'abasteixien d'aigua. I d'on sortia l'aigua? D'aquest dipòsit que tenim aquí davant, que era un dipòsit molt gros que subministrava l'aigua en aquests safaretjos. L'aigua que s'utilitzava per aquí era per on l'agafaven amb un motor bomba, amb un pou que encara hi és. Estem en l'any que estem i encara hi ha aquest pou que abasteixeix d'aigua en l'Ajuntament de Sant Feliu per poder regar plantes, per poder regar el passeig i totes aquestes coses. I aquesta era l'aigua que s'utilitzava en aquests safaretjos. Hi havia un senyor, que també tenim allà una fotografia d'ell, que es deia Jaume Villanueva. I de mot li deien el Manyo. Aquest senyor, casat, 2 fills i nets, era el que es cuidava del magatzem de l'Ajuntament que estava aquí davant. Aquí a la meva dreta hi havia un edifici en el qual hi havia aquest magatzem que era de l'Ajuntament. I a la vegada aquest senyor era el que es cuidava junt amb la seva senyora i els fills que l'ajudaven i tal, a tenir net tot aquí on estem ara parlant d'aquest tema. I aquí els safaretjos anaven d'aquesta manera. L'aigua l'agafaven del pou d'allà baix en el monestir, la pujaven aquí amb motorbomba i aquest dipòsit donava subministre d'aigua a tots els safaretjos. Llavors, ja que estem aquí en detalls, aquí tenim 3 estris que era una cosa quotidiana de totes les cases. Nosaltres en dèiem
buioles. I això era les típiques estris que a les cases no podien faltar, perquè servien per 1 i per 11. El mateix fregien una corbata amb això que fregien un ou. Aquesta petita generalment servia per rentar els plats i els estris de cuina de la casa. Aquesta mitjana de vegades també, però la més grossa, que era aquesta servia per tot, inclús per rentar-se la persona, perquè llavors no hi havia dutxes. I maneres, havies d'agafar això, posar-ho a terra, aigua calenta, aigua freda, el que fos, i amb això te rentaves, que també servia per portar la roba i venir a rentar-la aquí. Això ja són fotografies del barri, més o menys. Aquestes fotografies es varen fer ja amb una època més moderna, però, com es pot veure, bé, no vull dir noms, però alguns es coneixen. Això era a la taverna de Can Toni. Bé, aquí hi ha el senyor Rafael Figueres, que era músic i compositor. Ens trobem amb una sala molt important en el seu moment. Aquí era la sala de desinfecció. Aquí tenim un safareig amb 2 departaments, en el qual amb un se rentava la roba infecciosa i a l'altre se's vendia. Això era degut a que en el seu moment hi va haver-hi una epidèmia molt grossa, diverses, entre elles la tuberculosi. La tuberculosi va ser una epidèmia infecciosa. Varen fer aquell local. Aquell local estava compost per 2 safaretjos petits i per una màquina de desinfectar. Llavors, què feien? Agafaven la roba rentada en aquests 2 safaretjos i la posaven a dintre d'aquesta màquina que ara veurem la forma de funcionar que hi havia per poder desinfectar. Quan tenim la roba neta en aquells safaretjos d'allà, se col·locava la roba molla i neta a dintre d'aquest departament. Aquest departament se tancava amb aquesta porta, se posava aquests seguros que anaven enroscats aquí i de l'altre costat es tancava igualment que aquest. Això era el dipòsit d'aigua. Aquí s'hi feia foc i quan el dipòsit d'aigua estava ben calent i ben preparat, llavors s'obrien aquests estris d'aquí i entrava l'aigua calenta aquí dintre i això quedava tancat hermèticament a pressió de l'aigua que sortia d'aquí junt amb líquids desinfectants. Com estava tot això preparat i engegat i tot, si tenia un temps determinat i aquí s'havia desinfectat tota la roba.